I els va ofegar a petons i abraçades. La Càndida va tancar els ulls i es va deixar estimar. Ensabraçada per la seva àvia, va ensumar l'olor de sofregit dels macarrons i va fer salivera. Malgrat la seva enrabiada, li venia de gust seure a la taula de roure del menjador, a la fresca, i atipar-se de macarrons. Però no ho reconeixeria ni morta. Què és aquesta pudor? Sembla olor de cremat. S'està cremant alguna cosa? L'àvia es va posar les mans al cap i va córrer esfereitada cap a la cuina, cridant: «Els macarrons!» Tots la van seguir i es van quedar astorats davant l'espectacle. «Uala!», va cridar el Gaudenci, impressionat. «Com mola!», va exclamar la Lucila, que no havia vist mai res de semblant. «Els macarrons!», va somicar la Càndida, pitant la cassola negra. Les flames arribaven fins al sostre. Eren blaves i vermelles. La mare, esverada, volia trucar als bombers, però l'àvia va replicar que no calia, que ja en tenia pràctica a apagar focs. I tant que en tenia! Va llançar un parell de draps damunt la cassola i va ofegar les flames de seguida. Després, la va ficar sota el raig d'aigua i va apavigar les darreres espurnes. Aviat, un fum negre i espès va empoderar-ho tot i es va fer estossegar.